El cantant i compositor de jazz, Antus, acompanyat per músics de renom, presenta a la Seu d'Urgell el projecte Love, un homenatge al cantant i pianista afroamericà Nat King Cole, no només pel que fa a la música, sinó també per la imatge revolucionària de l'artista a través dels valors morals pels que lluitava, com la igualtat. A través de l'amor, el nom que nosaltres hem donat al nostre projecte, es poden combatre algunes idees que avui estan farcint la nostra societat, no? Malauradament, com per exemple el racisme, l'homofòbia, la violència de gènere, entre altres coses. I per tant, la música, l'amor, també és un símbol de reivindicació d'aquests drets que tots nosaltres tenim. L'actuació ha comptat amb Francesc Vidal, el saxo i la flauta, Néstor Jiménez, al piano, David Mengual, al contrabaix i Andreu Moreno, a la bateria. La vetllada ha volgut redescobrir l'artista afroamericà amb arranjaments propis del grup. Farem que el públic pugui conèixer un Nat King Cole també compositor, perquè hi ha algunes composicions seves que no són tan conegudes i, per tant, també el volem recordar, diguem-ne, com a compositor. La proposta s'emmarca dins la programació cultural de la Seu d'Urgell, que continua aquest mes d'abril amb música, art, teatre i ball.